agrair la celeritat en què s'ha convocat la reunió, però després dir, jo crec que tots ara som experts en comerç exterior amb els Estats Units, importació, exportacions i amb arancels des de fa 3-4 dies. Per tant, jo crec que totes les informacions que surten, o especialment aquelles que són categòriques, doncs no ho poden ser tant. Perquè una possible crisi d'aquestes dimensions, com a conseqüència d'unes polítiques arancelàries amb una guerra comercial, no l'hem tingut mai. Per tant, no sabem o tenim, igual que a la crisi del Covid, doncs van començar a actuar sense manual perquè desconeixíem l'impacte. En aquesta doncs tenim mig manual o una mica més de quines poden ser les respostes davant d'un alentiment o davant d'un empitjorament de l'economia i del treball. Però totes aquelles afirmacions, com dic, que puguin ser categòriques en aquest moment no es poden ser, perquè si no, categòricament en aquests moments estan tenint molt poc impacte en l'economia catalana, però no sabem la gradualitat de l'evolució. Nosaltres el que hem demanat des del punt de vista de polítiques públiques i avui en el Consell de Diàleg Social és que es doni seguretat en la creació de l'escut social, però que no es faci alarmisme en les seves polítiques. Jo crec que això és determinant. Nosaltres ja vam ser de les poques organitzacions que quan la guerra d'Ucrània i la crisi d'inflació anàvem dient que nosaltres no veiem la recessió, quan d'altres organitzacions, fins i tot algunes de l'àmbit econòmic contrari al nostre, alertaven dels riscos de la recessió. La recessió no va arribar. Sí que vam tindre una crisi inflacionista que va fer que molts treballadors i treballadores perdessin poder adquisitiu, però no van perdre els llocs de treball, tant per les polítiques d'escut social com per l'estabilitat que va donar la reforma laboral. Per tant, ara si tenim algun risc indirecte seria relacionat amb la inflació, no amb la destrucció de llocs de treball a Catalunya. Per tant, nosaltres el que hem demanat és continuïtat gradual en les polítiques. Jo crec que a data d'avui i en les properes setmanes el que hem de posar és la lupa. Es pot identificar quasi perfectament quines empreses poden ser afectades i en quina dimensió. No és el mateix que això suposi el 20% o el 30% de la teva activitat econòmica de l'empresa que si suposa el 4 o el 5%. Per tant, dimensionar els ajuts i les mesures a aquesta realitat. Tenim focus, jo crec que prioritàriament el sector agroalimentari i el sector relacionat amb l'oli i el vi, aquests segurament poden ser els que necessiten un micro més accentuat. Mirar els altres, l'auxiliar de l'automòbil, perquè l'automòbil pròpiament de moment no afecta. Seat i Cupra no exporten als Estats Units, sí que pertanyen del grup Volkswagen Audi, però per tant directament no, indirectament totes aquelles empreses que depenen de multinacionals s'ha de veure com va evolucionant i per tant fer aquesta gradualitat. I com s'ha dit, nosaltres el que demanem és que en la proposta que ens ha passat el govern, que els folis encara estaven calents sortint de la fotocopiadora, per tant l'hem vist en el document pròpiament en la reunió i el detall no l'hem pogut veure, el que sí que hem demanat és a part del comitè de crisi que crea el propi govern intern que en l'àmbit del Consell de Diàleg Social es repliqui, per nosaltres també poder aportar aquelles situacions d'empreses i de llocs de treball que podem veure dificultats i, per tant, primer fer aquest micro per després anar al macro. I, evidentment, com us deia, l'anterior crisi i de cada crisi alguna experiència de les coses que han fallat traiem. En l'anterior crisi vam poder, amb alguns ajuts es va fer, mantenir els llocs de treball. El que no vam poder aconseguir és garantir el poder adquisitiu. Per tant, nosaltres entenem que totes les polítiques públiques que es facin, especialment d'ajuts, han de tenir present el manteniment de l'ocupació i la garantia de poder adquisitiu.